Doncs estem al barri jueu de Berlín I aquí el que hi ha són uns elements que serveixen de recordatori de tot el que va passar en l'època del nazisme. Un d'aquests petits elements el podem trobar davant d'algunes cases com aquesta, per exemple, I són unes petites pedres que estan situades com, per exemple, aquest grup que tenim aquí. I a cadascuna d'elles el que hi ha és el nom de la persona I quan va ser deportada I si va ser assassinada, a quin camp de concentració va ser portada. Llavors, estan fetes per un artista alemany, que es diu Demnig, I ell va, va fer una frase explicant que també la idea una miqueta de fer-les així era que un quan s'ajupia, diguéssim, per llegir les plaques, el que estava fent era també, en certa manera, un tribut, un homenatge a aquestes víctimes.